Este llibre es diu Nosaltres en la nit i és l'última novel·la que va escriure Ken Haruf abans de morir l'any 2014. El fragment que llegiré pertany a la primera escena en què Addie Moore visita el seu veí de tota la vida, Lois Butters. És una història d'amor i d'amistat molt senzilla, però també molt bonica. I va arribar el dia en què Addie Moore va fer una visita a Lois Butters. Era un capvespre de maig, just abans que es fes fosc del tot. Et deus preguntar què hi faig aquí, va dir ella. Et volia proposar una cosa. Ah, sí? Sí, fer-te una mena de proposició. D'acord, no és de matrimoni, va fer ella. Ja m'ho suposava. Però sí que hi té una mica a veure, encara que ara no sé si m'atreveixo. M'ho estic repensant, va riure una mica. Ja passa amb això del matrimoni, oi? El què? Que t'ho repenses. Pot ser. Sí, en fi, ho dic i ja està. T'escolto, va dir en Lois. Et volia preguntar si t'agradaria venir de vegades a casa per dormir amb mi. Què? Com vols dir? Vull dir que els dos estem sols. Fa molt de temps que estem sols. Anys. Jo em sento sola. I penso que pot ser tu també. Em preguntava si voldries venir i passar la nit amb mi. I parlar. Ell se la va mirar fixament. L'observava encuriosit, prudent. No diu res. T'he deixat molt parat, va dir ella.